La Montserrat Abelló, tu Montserrat, diu sovint, i a algunes persones, algunes amigues teves, això ens impacta. Diu, hi ha molta gent que m'estima. I és ben veritat. I la Montserrat, quan diu això, ho diu amb urg. És a dir, ho diu amb força, ho diu amb empenta, ho diu amb convicció i ho diu amb alegria. No vinc preparada, però moltes gràcies per tot. I com ha dit, com acabes de dir tu, jo m'agrada molt estar rodejada de gent tan il·lustre, però sobretot perquè són amics, perquè jo el que valoro més de tot és l'amistat, com tu acabes de dir. I em sento molt, molt orgullosa de sentir-me tan estimada. Gràcies.